Doncs bé, comencem. El nostre següent ponent és el professor Jordi Casasses. El doctor Casasses és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, és un especialista en Història Política i Cultural de la Catalunya Contemporània, que segur que coneixeu, és autor, entre altres coses, de llibres La fàbrica de les idees, Política i Cultura a la Catalunya al segle XX, i el llibre La construcció del presente, el mundo desde 1848 hasta nuestros días. I avui ens parlarà del tema Contra l'ànima d'un poble, la repressió cultural. Moltes gràcies. Gràcies. Referit a tres segles, que el que m'ha costat ha sigut d'organitzar-me dintre d'aquest espai, no? Aleshores, el que he fet ha sigut, i m'imagino que això es publicarà, jo presentaré, aleshores podran llegir el text sencer, els hi faré un simple resum, començant per la reflexió sobre què és cultura. I aleshores jo he dit que és la suma de dos o tres aspectes metodològicament molt diferents però complementaris. D'una banda, el conjunt de relacions i activitats que caracteritzen un grup d'individus per relació a si mateixos, al seu hàbitat i a la resta de la societat. Ens referim, doncs, a una excepció del terme cultura que es refereix a les formes d'entendre la realitat social, explicar-la, arribar a acords comuns sobre el passat, el present i les expectatives de futur, i sempre dins un espai lingüístic definit i propi. Una segona excepció, menys social i antropològica, refereix a la cultura com el conjunt d'anàlisis i reflexions mínimament codificades que al llarg del temps s'han anat fent sobre grans temes, els grans corrents de pensament, les concepcions filosòfiques, principals, les ideologies, les teoritzacions estètiques, artístiques o literàries. Una tercera excepció ens situa l'activitat cultural en el si de les diferents disciplines, disposant cada una d'elles de la lògica interna pròpia i diferenciada. Es tracta de la cadena d'explicacions que formulen els historiadors, els filòsofs, geògrafs, lingüistes, etc. La definició no es pot aturar aquí, doncs hem d'entendre una cultura en el triple joc de l'elaboració de productes culturals, de la seva difusió i del seu posterior consum social. Aquests elements resulten d'una importància més evident i complexa i interconnectada amb la resta del món, quan s'interconnecten amb la resta del món. Des d'aquesta perspectiva, integren un espai a mesura que el conjunt de la societat es modernitza, es diversifica i es fa més cultural. Tots aquests elements que permeten produir cultura i difondre-la i que li serveixen de suport. A vegades els mecanismes i suports de la cultura acaben per determinar el propi producte cultural, el seu llenguatge i altres aspectes formals. En aquest sentit, en aquesta comprensió de la cultura s'inclouen les indústries culturals, els mitjans de difusió, el món institucional, el món de l'educació. Per tant, una complexa comprensió del terme cultura i, aleshores, per tant, la repressió sobre aquesta dinàmica cultural representa un conjunt complexíssim format de normatives jurídiques positives al servei d'un projecte polític col·lectiu, d'un sometiment prepotent, la descompensació entre dos mercats culturals en joc, que inculquen la irracionalitat de la resistència i que pot arribar a la pràctica sistemàtica i conscient del genocidi cultural, on hi intervé l'acció del terror, de l'intent de normalitzar aquest genocidi practicant el que podríem denominar com una relectura de la cultura i el passat del poble sotmès. Es tracta d'imposar la idea de que la lectura nacional anterior a erradicar era el fruit malintencionat d'uns intel·lectuals separatistes amb voluntat intoxicadora i que amb la relectura es pretén posar les coses en el seu lloc, en funció d'una catalanitat sana i regional, enriquidora de la superior realitat nacional. Es tracta també d'un convenciment induït sobre sectors de la societat sotmesa respecte a la conveniència de la submissió,
l'element pragmàtic de la imposició plural d'una acció desnacionalitzadora quotidiana, escola, església, exèrcit, burocràcia, festivitats, etc., del manteniment de polítiques repressives i d'ocupació territorial que poden arribar a l'extrem de l'extermini físic selectiu i de persecució institucional que va inculcant en la gent la idea de la inutilitat de la resistència i així l'autojustificació de la necessitat d'adoptar la cultura i la llengua imposades com una forma d'acomodament quotidià. En conseqüència, tota acció o corrent individual o col·lectiu de resistència cultural esdevé un acte heroic, sovint a contracorrent dins el propi territori, que pot arribar a ser substitutiu de l'acció social i política quan la coacció general és molt forta. Per acabar-ho de complicar, cal no oblidar que existeix una repressió cultural que podem denominar global nacional, però també n'existeix una altra de diferencial que s'especifica segons zones, classes socials, etc. Culpar els governs i de responsabilitzar els pobles constitueix una simplificació que alleuja. Tot en tot, crec que també ens hem de preguntar a partir de quan es va convertir en rendible l'argument anticatalà en la cultura espanyola, fins quin punt hem de considerar la generació, manteniment i la no desqualificació d'un argumentari que esdevé lloc comú fins al punt de justificar actuacions, judicis de valor, formes de pensar i de simplificar-ho tot sense un major esforç de matís? La repressió sobre una cultura fa necessari el coneixement de la cultura repressora, doncs no és únicament les estructures d'un estat les que reprimeixen, tot i que d'ella sigui la màxima responsabilitat. Si en l'ordre polític la impunitat es podia traduir en el menysteniment de l'acció coactiva en contra de les aspiracions, en aquest cas catalanistes, sense que el fet aixequés cap dubte ni protesta, en el pla cultural i tractant-se de temes amb implicació de la intel·lectualitat en la relació amb el seu públic, la cosa sembla més difícil de justificar. Posem l'exemple del literat i periodista de renom Ramon Pérez de Ayala i les seves cròniques barcelonines que publicava a la Nueva España de Madrid. El 1911, tal i com va recollir Rovira i Virgili, hi afirmava que la llengua catalana sonava com el soroll de la incontinencia del intestino bajo los efectos de un laxante. La impunitat de l'atzagaiada d'un baix to extrem només és comparable amb l'estupidesa del lloc comú a on havia arribat un públic que ni es ruboritzava en llegir una cosa semblant, tot ventant-se al mateix moment d'un determinat grau d'exquisitesa i sofisticació. Hi ha aspectes repressius que es podria considerar que es corresponien amb el que succeïa arreu d'Europa en el moment de produir-se. Tot amb tot, aquesta generalitat constitueix un pobre argument que mai podrà satisfer el qui ha patit les arbitrarietats. Sabem, a més, que la reiteració de les arbitrarietats ha generat comportaments d'autoodi que hem d'incloure en la veda de la repressió, possiblement com un dels seus efectes més perniciosos i acumulatius. En la consideració global del període que ens pertoca analitzar, podem diferenciar uns moments especialment punyents d'uns altres en els que la coacció cultural contra la globalitat de la cultura catalana sembla institucionalitzar-se, esdevenir una normalitat constitucionalitzada i fins assumida per una part significativa de la pròpia societat catalana. Podem parlar de dos períodes en el que s'assaja el que podríem denominar un genocidi cultural, el primer entre 1713 i 1730 i el segon entre 1938 i 45, sempre amb dates finals aproximades. Durant el regnat de Carles III, Borbó, i durant l'etapa de construcció de l'estat liberal espanyol dels anys 30 als 90 del segle XIX, situaríem les fases en el que la subordinació coactiva s'intenta constitucionalitzar i fer-se normal. Cal donar un caràcter diferenciat als anys que van de final del 800 fins a la Guerra Civil, quan la coacció central es fa més punyent i variada o selectiva. Però també cal recordar que en aquest període serà quan el catalanisme posarà a punt una política pròpia, una voluntat nacionalitzadora i les eines institucionals que permeten una resistència major. Apuntem finalment la situació actual que ens apropa al 2014 i que podríem fer començar cap al 2000,
quan la resposta espanyola, estatal o no, a l'eixamplament i sentiment independentista català s'ha traduït en una violència creixent i recentralitzadora en la que els atacs a la cultura i la llengua catalanes han tingut un paper central. Bé, aquesta seria la introducció i l'emmarcament del que jo he pensat com a anàlisi. Després ve el desenvolupament d'aquests períodes en el que es produeix un atac important respecte dels altres, en el que podríem considerar que no hi ha un atac contra Catalunya, sinó que és una constitucionalització de la uniformitat i, per tant, en aquest sentit, es produeix la coacció contra una cultura particular com la catalana sense la necessitat de grans manifestacions, de grans cossos jurídics, etc. No? I després, en aquest plantejament, evidentment, contrasta amb les dues dictadures del segle XX, a on sí que es produeix un atac, podríem dir, una justificació de la pròpia dictadura en funció d'aquesta existència especial de Catalunya, de la seva cultura i de la seva llengua, i un intent molt clar d'acabar amb aquesta pervivència estranya d'una cultura que d'una manera o altra molesta, d'una manera o altra està interferint. Aleshores, malgrat tots aquests entrebancs, la cultura catalana va anar prenent consciència de la seva identitat diferencial i entrar en contacte amb els sectors i programes polítics que començaven a prendre cos en funció de la identitat pròpia, l'aparició del catalanisme polític. Això comportà que van adquirint ressorts institucionals i prou gruix per a resistir la competència extrema i els embats provinents de les instàncies estatals. La possibilitat d'assolir la moderna normalització del català i poder-la imposar sense disposar de l'estructura d'un estat que ho manés constituïa un veritable miracle. Però al mateix temps, en fer-se polític el catalanisme i convertir-se en un problema per a l'estat, la cultura que portava aparellada, entesa com a part essencial de la identitat insurgent, es va fer més identificable i el blanc d'accions molt més contundents i plurals de part del propi Estat, del món de la política oficial, dels mitjans de comunicació i de tot aquell funcionariat que gira al voltant d'aquests tres grans blocs. La castellanització, uniformització peninsular, tolerant amb les seves variants regionals convenientment assimilades, sovint pur folclor, en el cas català ja no es va poder seguir donant per descomptada. En conseqüència, calia actuar altre cop de forma coactiva en contra de l'anomalia. Com es va dir obertament a les Corts el 1896, un bon espanyol no podia tolerar que un dialecte desplacés l'idioma castellà. Davant l'evidència d'un catalanisme polític, l'intent de catalanització de l'escola i la normalització lingüística endegada per Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans foren aquests dos dels fronts de major confrontació. El liberal demòcrata Canalejas podia arribar a acceptar una mancomunitat catalana, però mai amb la transferència de l'educació, doncs estava convençut que en fer-se l'ensenyament primari en català convertiria l'escola en un fogar d'antiespanyolisme. El problema major era que els desafiaments catalanistes foren vistos com les manifestacions d'uns sentiments antiespanyols, d'unes elites allunyades del poble català, i així es quelcom extirpar per a poder retornar el seny a l'espanyolíssima Catalunya. Aquest va ser el tarannà de l'acció anticatalanista endegada des del primer moment per la dictadura de Primo de Rivera, qui no tardà a assegurar que les creixents manifestacions del separatisme català havien estat una de les principals causes desencadenants del pronunciament del 13 de setembre de 1923. Com ens ha explicat Josep Maria Roig i Rosic, aquesta primera dictadura va constituir un verdader model de com procedir per a desmantellar la cultura catalana. Es va començar per la posta en pràctica de la repressió de la dissidència ideològica,
la imposició de l'excepcionalitat política, els empresonaments selectius i exilis, l'arbitrarietat quotidiana, en ocasions arribant al ridícul com en el canvi de topònims i noms de carrers, la censura governativa, les clausures i multes governatives contra institucions i periòdics, la militarització de l'administració local, la supressió sistemàtica de conferències amb l'exigència de presentar el text en castellà per obtenir el permís, de la senyera i de tota mena de símbols, fins i tot les ballades de sardanes, o l'escarni sistemàtic de la cultura i dels seus representants. Tot això va esdevenir pràctica habitual. Encara el 1928, el diari La Razón va publicar una sèrie d'articles sota el títol genèric de «Problema candente», la batalla entre el separatismo i Espanya en el terreno idiomático. Josep Maria Pemán denunciava la labor artificial de minories i el delegat governatiu a l'Ateneu barcelonès, Adolfo Marsillac, denunciava la voluntat catalanista de depurar el català dels castellanismes tan normals i habituals en la parla quotidiana de Catalunya. Aquesta acció dictatorial va ser tan gran i sistemàtica, tan nova en les seves proporcions i barroeria, que va precipitar la protesta dels intel·lectuals espanyols en contra dels atacs a la llengua i la cultura de Catalunya. Els manifestos, en aquest sentit, s'iniciaren ja el 1924 i el 1927 Ernesto Jiménez Caballero va organitzar una gran exposició del llibre català a la Biblioteca Nacional de Madrid. Després, com ha explicat, entre altres, recentment Albert Balcells, el març de 1930, els intel·lectuals catalans varen correspondre amb una invitació a Catalunya d'aquests intel·lectuals castellans en agraïment del suport rebut durant la dictadura. A part, aquesta reunió és important perquè en aquesta reunió, en aquesta vinguda a Catalunya, és quan es plantegen les bases del que després es concretarà en el Pacte de Sant Sebastià, el mes d'agost de 1930. Aquesta bona sintonia, però, va durar ben poc, doncs es trencà en ocasió de les peticions polítiques que desembocaren en l'aprovació retallada de l'Estatut Català de 1932. L'acció de la segona dictadura, com sabem, va ser encara més brutal. Provinent d'una cruenta guerra civil, va voler anorrear la cultura catalana i fer desaparèixer el català com a llengua de cultura, tot perpetrant un quasi genocidi cultural en el que hi col·laboraren sectors de la intel·lectualitat afecta i de les classes dirigents catalanes. Un dels responsables inicials de planificar aquest intent de genocidi va ser el catedràtic de Filologia de la Universitat de Madrid, Antonio Tobar, secretari de Premsa i Propaganda fins al 1941, qui estava convençut de poder fer desaparèixer el català com a llengua de cultura abans de 40 anys. En els anys posteriors a la desfeta de 1939 i d'una manera similar al post-1714, la repressió cultural pròpia d'una postguerra, amb el seu cost humà, les destrosses materials i la consegüent ocupació militar, resultaria brutal per moltes raons. L'exili escapçava bona part de l'elit intel·lectual del país i els que quedaren a l'interior es veieren obligats a guardar silenci fins enmig d'una situació de terror institucional absolutament paralitzant. La foguera del carrer Xuclà, en el que l'exèrcit va cremar a fascicles del volum 8è de la Història Nacional de Catalunya de Rovira i Virgili, així com els remanents editorials del Fabrià Diccionari General de la Llengua Catalana i de l'Arquitectura Romànica de Puig i Cadafalch, no oferia cap mena de dubte. La victòria franquista havia estat total i Catalunya va viure esclafada, amb la sensació progressiva de que la nova situació havia de durar molt. Després de 1945, ningú pogués somiar en un retorn a la situació d'avant guerra. Per altra banda, l'ensulciada del 39 va generar una depressió profunda i tothom, a l'interior o a l'exili, va haver de fer revisió del passat i molts la cerca de responsabilitats per la situació on s'havia desembocat. Aquesta introspecció pessimista contrastava amb la prepotència dels vencedors,
molt més punyent quan es tractava de catalans que ara pensaven poder passar factura dels patiments de la fase revolucionària del 36. Àmplies capes de la burgesia es castellanitzaren d'esperit, de parla i de forma d'actuar. Les autoritats locals sovint foren més papistes que el papa i es convertiren en agents repressors culturals sense que el règim li calgués dictar masses lleis i normes punitives. De fet, la major labor repressora no fou legislativa. Amb no autoritzar la vida cultural en tingueren prou. Hi ha xifres incontestables. El 1933, la producció editorial en català representava el 23,1% del total de la producció espanyola, mentre que el 1975 era el 4,5%. La xifra dels 835 títols que el 1936 s'havien publicat en català no es tornaria a assolir fins al 1977. Encara el 1967, Robles Priquer negava amb rotunditat la simple possibilitat de fer cinema en català. En els 7 primers anys i 5 mesos del nou règim no es va permetre la publicació de cap llibre en català i quan es tolerà foren les obres complertes de Jacint Verdaguer i encara escrites en català prefabrià. Tot contacte de la cultura amb les manifestacions populars va ser perseguit amb especial acarnissament, tant pel que feia a les manifestacions públiques d'aquesta cultura popular com al ric món institucional que l'animava i impulsava. El 1943 es van permetre algunes representacions de teatre popular, però traduït al castellà, amb el que es començà a representar Los Pastorcillos. L'escola oficial va ser en castellà i d'exaltació de la cultura espanyola, base de la hispanitat, i l'escola religiosa s'hi afegí entusiasta en molts moments fins molt endavant. La llista dels actes repressius de la dictadura contra la cultura i la llengua catalanes resultaria interminable. Posem l'exemple d'una data tan tardana com el març de 1959, quan l'Institut d'Estudis Catalans pretén celebrar la Diada de Sant Jordi al domicili particular de l'arquitecte Lluís Bonet. La policia prohibirà l'acte, interrogarà a Bonet i a Ramon Aramon i impedirà que el cònsol francès s'aproximi al mencionat domicili. El mateix any de la concentració subversiva en l'Institut, la inscripció de la nova editorial Nova Terra només serà possible després de convèncer el funcionari que el nom estava escrit en llatí. El 1963 es nega la rotulació de la llibreria gironina a les voltes perquè està prohibit fer-ho en qualsevol idioma estrangero. El març de 1968, el ministre Manuel Fraga respondrà a un escarranós perillós com és el senyor Sandrós, dient: Catalunya fue ocupada por Felipe IV, fue ocupada por Felipe V, que la venció, fue bombardeada por el general Espartero, que era un general revolucionario, y la ocupamos en 1939 y estamos dispuestos a volverla a ocupar tantas veces como sea necesario, y para ello estoy dispuesto a coger de nuevo el fusil. Por consiguiente, ya saben ustedes a qué atenerse, y aquí tengo el mosquete para volverlo a utilizar. Com és evident, aquesta llista la podríem perllongar en tots els sentits, direccions, intensitats, fent evident que passaven els anys però les actituds repressives es mantenien quasi inalterables. Al capdavall, però, el que sobresurt és el fet que, malgrat tots aquests intents i llur sistemàtica brutal, la cultura catalana va saber sobreposar-se, reaccionar i produir una cultura de resistència d'un abast considerable, sobretot des de la dècada dels anys 60 ençà. La transició va promoure un moment d'encontre i efusió similar al que s'havia produït en la transició prèvia a la Segona República, i com en aquella ocasió el poder polític, econòmic i mediàtic del centre girà en contra de Catalunya, així que la situació democràtica, més o menys consolidada, va permetre a l'autonomia catalana reivindicar i gestionar més i més competències. Els intents neutralitzadors aniran essent de diversa naturalesa i intensitat, fins als nostres dies mateixos, però sempre sobresortiran els atacs en contra de la cultura, especialment de la llengua i, en general, de tots els mecanismes a través dels que Catalunya intenta preservar, promocionar
i posar al dia la seva identitat. Tot amb tot, l'informe Cruscat de l'Institut d'Estudis Catalans sobre la situació de la llengua catalana el 2012 resulta força significatiu i en el fons esperançador, doncs el seu ús avança malgrat l'entorn sociopolític advers, la presència d'un percentatge elevadíssim de població nascuda en altres bandes i els seus efectes acumulatius, els sabem, els dels anys 60 i els dels anys 95-2005, i la pressió judicialitzadora del seu estatus en el que es troba. La realitat és que el parlen 10,1 milions de persones, el 72,4% de la comunitat lingüística, xifra a la que es podrien sumar d'alguna manera els 12,8 milions que l'entenen, el que fa el 91,7% del total. Saben escriure'l els 7,3 milions, un 52,6%, tot i que en general trobem profuns desequilibris territorials. El català ocupa el 16è lloc entre els 27 membres de la Unió Europea, vés a saber per quant temps, pel nombre de parlants, i el 7è lloc dels qui el tenen com a segona llengua. Per altra banda, ocupa el lloc 19 dels usuaris mundials de la xarxa social del Twitter. Es veu que, com deia Patiño, José Patiño, el 1715, els catalans són apasionados a su patria con tal exceso que les hace trastornar el uso de la razón y solamente hablan en su lengua nativa. I es veu, a més, que això s'encomana. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Fem una pausa.